Josep Lluís Faceries, conegut més per Face o per Petronio pels seus amics i companys més íntims, va ser juntament amb Quico Sabater un dels exponents màxims de la guerrilla urbana a Catalunya dels anys 40 i 50. Cap de guerrilla, era físicament un home ben plantat, elegant, talment un veritable dandi. Intrèpid home d'acció, destacà pel seu excepcional talent i lucidesa, arribant a ser un dels organitzadors més capaços amb qui comptà el maquis urbà de l'època. Molt aviat ocupà càrrecs de responsabilitat dins el clandestí moviment llibertari català. Nascut a Barcelona el 6 de gener de 1920, ja estava afiliat al 36 al Sindicat de la Fusta de la CNT i a les Joventuts Llibertàries del Poble Sec. Esclatada la Guerra Civil, s'allistà a la columna Escasso lluitant durant tota la guerra al front d'Aragó. En una de les darreres batalles de Catalunya, quan l'exèrcit republicà es batia en retirada, a principis de febrer del 39, fou fet presoner. En aquest mateix any, perdé la seva dona i filla de mesos, quan totes dues eren camí de França fugint junt amb milers de futurs refugiats. Probablement, mai no arribarien a creuar la frontera, metrallades pels avions nazis Messerschmitt que sembraven la mort entre la població civil fugitiva. En Faceries passà per diferents camps de concentració i batallons de treball a Saragossa, Vitòria i Extremadura. Al ser cridada la seva lleva sota el nou règim franquista, passà de presoner de guerra a soldat destinat a una unitat de transports militars a Barcelona com a conductor i poc més tard ocupà el càrrec de xofer particular del comandant del cos jurídic militar. Llicenciat a finals del 45, s'incorporà al Sindicat d'Indústries Gràfiques de la CNT i es posà a treballar primer de cambrer i després de caixer al restaurant La Rotonda, al peu mateix del Tibidabo. Tot el temps lliure de què disposava el dedicava a les activitats clandestines. Era l'època encara de l'esperança per a molts d'una intervenció aliada acabada la Segona Guerra Mundial i de la intensificació de la lluita del maquis rural i sobretot urbà. A partir del març del 46 esdevingué l'animador més dinàmic del grup de defensa de la barriada barcelonina del centre. Intervingué activament en les accions d'organització i defensa de les Joventuts Llibertàries de Catalunya, de les quals tornaren a publicar a partir del 46 Ruta, el seu portaveu, que era distribuït per mitjà de saques de pel·lícules que es repartien per cinemes, bars i mercats. El Faceries era un home realment interessant i que, a més, cal reconèixer-li que s'ho va jugar tot considerant que era efectiva la lluita que ell manava a Espanya. Teniu en compte que abans de morir el Faceries havia estat en relació amb una sèrie de masies catalanes que li feien confiança, que l'acollien amb ell i amb la seva colla. Detingut amb d'altres militants per la brigada político-social, el 17 d'agost del 46 fou empresonat a la Model, fins al juliol del 47, que sortia en llibertat. Aquest mateix any, formà el seu grup guerriller i realitzà la seva primera acció independent, l'atracament a la fàbrica Hispano Olivetti, d'on aconseguí 300.000 pessetes i 100.000 més del Banc Espanyol de Crèdit al carrer de Mallorca.
Passeries estava convençut de la necessitat de la resistència armada i sovint realitzà atracaments a fi de construir una infraestructura de suport al moviment llibertari i per ajudar els militants presos y las seves familias més necesitadas. Y era muy espléndido, él se pagaba bien. Él me decía, Maño, no carguemos mucho el Maputo, porque cuando lleguemos allá abajo esto empieza cada día, pesa más. Cuando entremos en la casa de campo, no te preocupes que yo les pagaré. No entramos a muchas casas, ¿sabes? Y entrabas a la casa de campo, te daban de comer, él pagaba, más después de pagar, entonces le daba, si había críos, había chicos, decía él, lo facería a la patrona, tenga esto para este chico, tenga y esto para otro. Durant l'any 1948, en Fasse i el seu grup realitzaren 8 atracaments a entitats bancàries amb els que aconseguí 3 milions de pessetes. Bancs de Vizcaya, de Bilbao, l'Hispano Colonial, Banca Pérez y Pérez, Fàbrica i Cansa, Empresa d'automòbils Eucort. Una altra font d'ingressos foren les joieries, com la de Rudolf Bauer al carrer València, d'on obtingué 300.000 pessetes l'any 49. També s'endugué joies, 12.000 pessetes i $200 de la joieria de Florencio Milicua, protegit de la policia i traficant de joies, divises i estupefaents l'any 51 al carrer de Casanova. Era un buen sujeto, era un muchacho alto, delgado, muy elegante, porque había sido camarero en me parece que los mejores hoteles de Barcelona, y era muy inteligente, era muy elegante, cuando se vestía bien parecía un caballero, un señor. També es dedicà a visitar els meblers de luxe freqüentats per gent adinerada. El primer fou el de Pedralbes, d'on s'apoderà dels diners i les joies dels clients, l'agost del 49. 3 dies més tard, es presentà amb altres activistes a la Casita Blanca, d'on s'emportà 37.000 pessetes i joies. Al maig del 51, tornà a la Casita Blanca i a l'octubre del 51 encara tornarà al mebler de Pedralbes. Pel que fa als sabotatges, l'agost del 48, des d'un cotxe en marxa, en Faceries i els seus homes ametrallaren la comissaria de Gràcia a la Travessera de Dalt, incendiaren els dipòsits d'un local de Camsa al carrer Sepúlveda, d'on en resultaren afectats més de 40 cotxes, i també actuaren conjuntament amb el grup d'en Quico Sabater en la col·locació d'explosius als consolats favorables a l'ingrés de l'estat espanyol a l'ONU. L'1 d'abril del 50, commemoratiu de la victòria franquista, aconseguí col·locar un potent artefacte explosiu sota una de les tribunes principals del Passeig de Gràcia, tot distribuint per la ciutat en un cotxe robat milers d'octavetes antifranquistes. El 8 d'abril, encara una potent bomba esclataria a la comissaria de la Llotja del carrer Ample, ferint greument a 6 policies i produint moltes destrosses. El Faceries no volia ser cabeza de ratón, saps? O cabeza de león. I el Sabater tampoc volia ser escola de león. Eren dos homes que
coincidien amb la mateixa acció, però que volien tots dos ser els capdavanters dels grups que la realitzaven. I això va ser el que els va dividir, lamentablement, perquè poder, si haguessin continuat units, haurien pogut fer molta més feina, i qui sap si no hauria mort com va morir Faceries, ni hauria acabat com va acabar el Sabater. També en la carretera de la Rabassada a Sant Cugat realitzaren l'operació Documentació l'agost del 49, que consistia en desviar els cotxes per un camí que conduïa a la masia anomenada Mas del Bosc, on examinaven els passaports i la documentació i s'apoderaven dels de més interès per falsificar-los. L'armament emprat pels grups d'acció d'en Faceries era compost de metralletes Stein i Thompson, pistoles Parabellum, Walter, P38, Colt, calibre 45, Star, calibre 9, llarg i bombes de mà, carabines americanes automàtiques, detonadors, dinamita, trilita i plàstic. Faceries era un dirigent nat que comptà sempre amb la confiança de tots els seus companys de lluita, la major part dels quals moririen en enfrontaments amb la policia o la Guàrdia Civil, com és el cas del seu millor col·laborador, Guillem Ganusa Navarro o Antoni Franquesa i Cèsar Saborí. En Faceries actuà en ocasions conjuntament amb d'altres grups, com és el cas del grup d'en Quico Sabater o d'en Venceslau Uriba. A la tardor del 51, després de la caiguda de 3 components del grup d'en Faceries, la policia pogué aconseguir dels detinguts una cita a la que havia d'acudir en Faceries. Aquest hi arribà 20 minuts abans i no observà res de sospitós. Tanmateix, la trampa era preparada. En Faci es deixà una cartera que duia a l'adreça del carrer Arenys al Carmel, on hi guardava armament i propaganda antifranquista. Sense pensar-s'ho dues vegades, es dirigiren cap a la casa per arribar abans que la policia i tenir temps d'endur-se el més important. Quan sortien, foren atacats amb foc creuat d'armes automàtiques, però, malgrat tot, aconseguiren de fugir de nou. En l'enfrontament hi hagué un agent mort i 9 ferits. Durant els dies següents, s'acordonaren illes senceres per efectuar-hi registres. La policia armada patrullava pels carrers barcelonins en grups de 6 i en alguns barris, els vianants, van ser constantment molestats. Tot això encara contribuiria més a augmentar la popularitat d'en Faceries a Barcelona, el qual arribà a adquirir, com en Quico Sabater, les dimensions d'un mite. El Facerías era inteligente y le parecía que la actuación de Quico era un poco... que no eran... que perjudicaba un poco a la organización. Él no.
Él, la actuación del Faserías no perjudicaba nunca. Él hacía las cosas para no... En fin, si quieres tú perjudicaba a uno y otro, pero el Sabaté era más violento. Era más violento y no reflexionaba tanto como el otro, como Faserías. Pero si uno era inteligente, el otro también. Porque lo que hizo el Sabaté, quizás el Faserías no lo hubiera hecho. A principis del 52, en Faserías fugiria a França, però davant del risc de ser detingut per la policia francesa, que el buscava i l'hauria lliurat a la policia espanyola, decidí marxar a Capitàlia, on hi entrà clandestinament per la muntanya el mes de juny del 52 amb el seu amic Jesús del Olmo, Malatesta. Allí col·laborà intensament amb els grups anarquistes italians i prengué part en la creació dels grups anarquistes d'Acció Proletària. Em vaig enterar que havia vingut d'Itàlia i que es trobava sense res, sense poder-se comprar ni un paquet de cigarrillos o de tabac, i gran fumador com era ell, pues varen començar per saber la seva situació econòmica. Ens varen enterar i amb diversos companys es varen fer un càrrec de solidaritat. Malgrat que el 53 la CNT a l'exili francès havia desautoritzat la lluita armada, en Faserías decidí retornar a Barcelona després de no arribar a cap acord amb en Quico Sabaté d'actuar conjuntament. De França per la Manère, acompanyat de Luis Agustín Vicente, àlies el Metralla, i de l'italià Goliardo Fiaschi. A la frontera s'adonaren que hi havia una intensa vigilància, però ells es feren passar com a excursionistes. Equipats tots tres amb motxilla i bicicleta, seguiren fins a Sant Joan de les Abadeses. A Sant Quirze de Besora, el Metralla no volgué seguir en bicicleta i agafar el tren. En Faserías i Goliardo seguiren el viatge passant prop de Vic, vorejant el Montseny, fins a arribar a Granollers i d'allí a Mataró, cap al Tibidabo, el 27 d'agost. Es refugiaren a una cabana xalet dissimulada entre els pins del bosc de Sant Madí. Hores abans, però, a la matinada del mateix dia, era detingut el Metralla a Sabadell sense oposar resistència. La policia no efectuà cap tret. Es tractava de capturar-lo viu. Dos dies després, el 29, era detingut Goliardo quan retornava a la cabana del Tibidabo. El deixaren lligat a un arbre a l'espera del retorn d'en Faserías. La policia muntà guàrdia tota la nit a l'espera d'en Fase, però aquest no va comparèixer.
sense tenir notícia de la detenció dels seus dos companys, l'endemà, dia 30, en Faceries es dirigí cap a una cita a les 11 del matí en la confluència dels carrers Doctor Urrutia i Pi i Molist amb el passeig de Verdun. El qui havia de trobar-se amb ell no arriba mai, però fou qui alertà a la policia sobre l'hora i el lloc de la cita. El cos d'en Faceries restà immòbil, sense vida, amb la bomba de mà en els seus dits crispats. En el seu cos tenien 9 impactes de bala, la majoria mortals. Amb la seva mort, només restaven 2 grups guerrillers a Catalunya, el d'en Quico Sabater i el d'en Ramon Vila Capdevila Cara Cremada.